Les reaccions de la setmana passada a la sentència del Tribunal Suprem pel judici del procés van culminar amb una vaga general el divendres 18 d'octubre convocada per la intersindical CSC i la intersindical Alternativa de Catalunya. El seguiment de la vaga va ser majoritari i els dos sindicats l'han considerat com la més gran de la història. On més es va notar el seguiment va ser en el comerç, ja que Vic Comerç va donar-hi suport. Molts dels establiments que van tancar aquest divendres ja ho van fer durant la vaga del passat 21 de febrer. Altres comerços van obrir de forma parcial. Pel que fa a les grans empreses com Bonpreu, també es van adherir a la vaga cessant totalment l'activitat. La vaga general es va unir a l'arribada de les 5 columnes de la Marxa per la Llibertat a Barcelona, que va acabar amb una gran manifestació al centre de la ciutat. La Guàrdia Urbana va xifrar en 525.000 els participants a la manifestació, mentre que els organitzadors van elevar la xifra fins als 750.000. Els participants, que van ocupar principalment el Passeig de Gràcia, la Diagonal i els carrers adjacents, van protestar per la sentència del Tribunal Suprem. La marxa es va desenvolupar en un to reivindicatiu pels drets socials i per la llibertat dels presos polítics empresonats. Els carrers es van omplir d'estelades entre crits de llibertat presos polítics, els carrers seran sempre nostres, fora les forces d'ocupació i vaga general. També es van poder veure pancartes demanant que Catalunya sigui una república independent i contra la sentència del Suprem, entre d'altres.